Bueno, molt bé, bon dia a tothom. Ho fem en català, Sí. perquè veig que hi ha gent d'Irlanda i d'altres parts. So, welcome to all the people that come from abroad. I benvinguts a la representació de la Comissió Europea i del Parlament Europeu a Barcelona, que és una mica la casa d'Europa i, per tant, és casa vostra, on espero que us trobeu com a casa. Volia saludar especialment el regidor d'Educació i Universitats de l'Ajuntament de Barcelona, que a més és el regidor del meu barri, de l'Eixample. Llavors, estic molt content que esteu a casa nostra. El cap d'Educació d'Irlanda, de Northern Ireland Screen, el senyor Bernard McCloisy. Welcome to Barcelona and welcome to this house. La senyora Madame Laurence Mouras, bienvenue aussi chez nous. Je vous souhaite une très profiteuse journée. La senyora Emma Teodoro i el doctor Jorge González de l'Institut de Dret i Tecnologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, benvinguts també. I el senyor Narcís Vives, president de la Fundació Itinerarium. Bueno, el programa Media és un dels programes d'èxit de la Unió Europea. Hem recolzat la indústria cinematogràfica durant molt de temps i és potser l'aportació de la Unió Europea al món del cinema, tot i que el món del cinema, com veurem a la jornada d'avui, és un món molt més ampli, que té també un vessant educatiu, un vessant pedagògic, un vessant formatiu. I per això creiem que aquesta jornada és molt important i estem molt contents de poder-la acollir en aquesta sala. Vull felicitar, evidentment, als responsables del programa Media aquí a Catalunya per haver-lo organitzat i només volia desitjar-vos que tingueu una jornada molt profitosa, a la que malauradament no em podré quedar perquè tinc bastants compromisos, però que amb tota seguretat sortirà molt bé. I sense més, cedeixo la paraula al regidor, si no m'equivoco, no? El president donar la benvinguda o agrair la invitació d'OETI, tant al president com a la directora. També agrair al Ferran Tarradellas, el representant a Barcelona de la Comissió Europea, l'acollida i el fet de poder estar en aquesta seu de la Comissió Europea, i a l'Helena Moreno, la directora de Media Antena Catalunya, la possibilitat també de participar en aquesta ponència, o en aquesta petita ponència que he preparat. De fet, ho he preparat, volia preparar-ho amb algun dispositiu més tecnològic i al final he acabat venint en paper perquè la tecnologia també és espatlla a vegades, no? I et provoca que has d'anar amb mètodes més tradicionals, no? Però jo crec que la idea que vull transmetre crec que la podré fer igualment, sense necessitat de disposar d'un tablet o d'un ordinador. Per mi és una bona oportunitat el poder utilitzar aquest temps, aquests 20 minuts que m'heu facilitat i que m'heu donat per explicar algunes idees sobre la ciutat digital, la ciutat intel·ligent. El títol és la ciutat intel·ligent, les tecnologies al servei de les persones. Jo el primer punt o la primera reflexió que voldria fer al respecte és el fet que esdevenir una ciutat intel·ligent hi ha un primer pas també, que és començar a treballar amb una visió de ciutat digital. Per tant, ciutat digital, societat digital, i tot això ens ha d'anar a fer evolucionar cap a una ciutat intel·ligent des del concepte d'intel·ligent, de ciutat que serveix als seus ciutadans de forma més eficient. Barcelona és una ciutat que ha fet una aposta en els últims anys per pujar al tren del que podríem anomenar com a estratègies Smart City. Barcelona, juntament amb altres ciutats europees, està construint en aquests moments una estratègia de City Protocol arreu d'Europa i també amb visió del reste del món. Què vol dir això? Tot el concepte de ciutat intel·ligent teòricament versa amb uns eixos de servei als ciutadans, el de telemedicina i, per tant, teleserveis al voltant de les polítiques socials, el de teletreball, és a dir, com facilitar als ciutadans el poder desenvolupar la seva tasca professional o laboral a través dels mitjans tecnològics, l'eficiència energètica i la gestió de la ciutat en si, l'administració oberta com una manera d'arribar als ciutadans i oferir els serveis de la interacció amb el públic
des de també la tecnologia i, m'ho he deixat pel final, tots aquells elements que conformarien l'educació com un element tractor a l'hora de canviar la societat i a l'hora d'alinear la societat amb el tema de la tecnologia i amb el tema del coneixement i, per què no dir-ho, amb el tema de la intel·ligència de les ciutats. Tots aquests àmbits que estarien dins aquest concepte de ciutat intel·ligent tenen, o creiem que tenen com a mínim tres dimensions que han de ser avaluables. La primera és una dimensió que és la que moltes vegades es simplifica i es quedem en aquest primer punt, que seria la dimensió de la infraestructura tecnològica en si. Moltes vegades, quan la gent parla de ciutat intel·ligent, en aquests mateixos moments, que estem en un moment molt inicial, parla única i exclusivament d'infraestructura, de cable, d'antenes, de capacitats, d'infraestructura, la carretera, per entendre'ns, la gran infraestructura, la gran inversió. I aquí s'acaben molts debats. Inverteixes més, inverteixes menys, tens més capacitat d'invertir, tens més capacitat de fer forats per passar el cable, tens més capacitat de posar a disposició de la ciutadania infraestructura o no la tens. I aquest és un dels principals problemes que tenim quan ens quedem en aquest debat, perquè tots sabem la situació en la que estem, immersos, i tots sabem com estan les partides d'inversió de totes les administracions que en aquests moments donen servei als ciutadans. Per tant, si ens quedéssim amb aquest primer punt, podríem dir que en aquests moments no anem tot el que hauríem d'anar, perquè infraestructuralment parlant tenim molts problemes per poder ser una societat digital o tenir una ciutat intel·ligent amb màximes i plenes garanties. Però a mi m'agradaria poder desenvolupar dos elements més que crec que són importants a l'hora de fer una avaluació total del que seria la ciutat intel·ligent. Parlaria de capacitació, formació, cultura tecnològica. La nostra societat té cultura tecnològica o no la té? Jo diria que no la té, totalment, la té parcialment. I la té bàsicament en unes generacions determinades, després m'hi referiré. Però el fet de capacitar, de preparar la societat per poder assumir, reflexionar i interaccionar i utilitzar la tecnologia com un element intrínsec. I fer-ho amb una cultura tecnològica que el que ha de garantir és que sigui d'accés lliure, que sigui una eina de llibertat i de democràcia. Perquè si només ens fixem en la infraestructura, després també m'hi referiré, correm el risc que això no sigui un element que ens ajudi a ser més lliures i més plens, sinó tot el contrari. Per tant, l'element de capacitació, de preparació, a l'hora d'assumir no només a saber fer funcionar, sinó a més d'interioritzar dins la nostra manera d'entendre la tecnologia. I un altre element, que és tot el que seria les aplicacions, tot el que seria la programària, els continguts, els dispositius, etc. Tots els elements que ens han d'ajudar a interaccionar amb el fet tecnològic. Per tant, crec que tenim aquestes tres dimensions. En el primer àmbit, amb la infraestructura, cal inversió, òbviament, cal diners per poder fer allò rases, per poder passar cable, per poder posar antenes, per poder desenvolupar interface amb els ciutadans. Ja he dit el que crec que no estem en un bon moment. Pel segon, cal alinear tota la societat i preparar-la perquè la societat tregui profit de la tecnologia. Aquí tenim un element fonamental que m'hi referiré al final, que és l'educació. Bàsicament perquè l'educació ens ha de servir com a tractor per fer el canvi de paradigma. Ho entenem a Barcelona des d'aquest punt de vista. I el desenvolupament de continguts que bàsicament han d'aportar a la societat criteris de creativitat i d'emprenedoria que ens han de facilitar un seguit d'elements perquè els ciutadans puguin interaccionar amb el món de la tecnologia i puguin no només gaudir-ne, sinó també treure'n profit. Aquí jo crec que és important que aquesta ciutat digital o aquesta ciutat intel·ligent tingui també criteri i coneixement de la utilització d'aquesta tecnologia. Bé, Barcelona, com he dit abans, és pionera amb aquestes estratègies iniciàtiques de les Smart Cities. A Barcelona tenim les dades que podem trobar en qualsevol informe. Tenim el 75% de les llars tenen connexió a internet. Això no és una dada, però tampoc vol dir res, més que tenim connectivitat a un 75% de les llars, que és un 6,3% superior a la mitjana europea. Per tant, podríem dir que des d'aquest punt de vista, amb cost de les mateixes famílies, tenim una capacitat de connexió alta.
Tenim, simbòlicament, tenim la seu del Mobile World Capital a la ciutat pels propers anys i per tant és una oportunitat per la ciutat per poder créixer en tots els altres àmbits, no? Dit això, que seria aquesta primera part introductòria del concepte de Smart Cities, que no m'hi referiré més perquè té més aquesta vessant infraestructural i per tant jo crec que no encaixaria amb el motiu de la jornada, sí que em voldria centrar molt més en el tema de la tecnologia, la societat digital aplicada al món de l'educació, perquè crec que és possiblement un element fonamental, no? Perquè és aquest tractor que ens ha de permetre que la societat vagi canviant. L'educació sempre s'utilitza per ajudar amb els processos de canvi social, no? L'hem utilitzat per assumir per entrar en el tema dels drets civils, l'hem utilitzat per entrar en el tema de les llibertats, per entrar en el tema de l'assumir i millorar la integració, l'hem utilitzat sempre per arribar als nous paradigmes i canviar la societat, no? A vegades amb més i a vegades amb menys èxit. Però bueno, en aquest cas jo crec que també ha de ser aquesta la via, no? I aquí tenim doncs, una gran responsabilitat, no? Perquè tenim 3 eixos que conformarien aquest entorn educatiu. Una, molt important, el més important de tots són els alumnes, però deixem que comenci pels docents. Docents i projectes educatius seria el primer eix, perquè són aquests els líders que han de permetre fer aquest canvi, no? La segona serien les famílies, entesos com la comunitat educativa que envolta el centre educatiu, no? I la tercera són els alumnes, que són els protagonistes d'aquest canvi, seran els protagonistes en aquest canvi en el futur, no? La Mobile Society Research va fer un estudi el 2011 amb joves al voltant dels 15 anys per analitzar el futur de la telefonia com un element més tecnològic, i aquest estudi ens deia que el 2011, el 69% d'aquests joves de 15 anys utilitzen el mòbil de manera natural, un 40% accedeix a internet a través del mòbil. Això ara, avui, segur que ha canviat, segur que ha crescut, però bueno, el 2011 ja era així. El 73% que utilitzen internet accedeixen i utilitzen les xarxes socials, jo crec que això ara ja és més alt. El 80% dels que tenen mòbil tenen dispositius d'ultimíssima generació, bàsicament no utilitzen el telèfon mòbil per parlar, sinó que l'utilitzen per totes les aplicacions que tenen al voltant. El 70% d'aquests nois i noies de 15 anys de països tan diferents com poden ser el Paraguai i el Japó, agafant 2 extrems, i a més en aquesta dada es coincideix, utilitzen el mòbil més de 30 minuts al dia, i el 55% d'aquests nois i noies de 15 anys envia com a mínim 6 o més missatges o qualsevol altre mitjà de comunicació via mòbil al dia, no? Escolta'm, la tecnologia, de moment, tothom interioritza que és una cosa absolutament positiva i que ens pot fer canviar la societat de manera clara, però la tecnologia i la societat digital també tenen uns riscos, no? I nosaltres com a ciutat també estem obligats a contemplar-los, no? Automàticament, la primera reflexió en positiu es pot transformar també en negatiu. La confusió que pot existir entre la societat digital i la infraestructura única i exclusivament, oblidant-nos de la dimensió humana. Aquest és el primer risc que podem tenir. És a dir, fixar-nos només en tot el tema infraestructural. Això ho he dit abans, però crec que val la pena insistir-hi. Un altre dels riscos que tenim és la visió ultralliberal de l'ús de la tecnologia, el tot val amb tecnologia, no? És allò d'internet que, ara per sort tot això ja s'està matisant, no? Perquè tot l'internet té una autoritat per si mateix, doncs tot l'ús tecnològic no ha de tenir aquesta visió ultralliberal, és a dir, no tot val amb tecnologia, cal posar límits, cal treballar els límits legals, els límits ètics, cal protegir els joves i els infants i cal protegir a la societat en general de l'ús indiscriminat i lliure de la tecnologia, perquè ens fa febles a tots plegats, no? Per tant, aquest fet tecnològic ha de ser útil i per tant ha de tenir aquests límits, no? Un altre dels elements limitants és la manca de lideratge de l'ús de la tecnologia per part dels diversos actors que intervenen en el fet de l'aprenentatge, no? Tenim un problema de lideratge tecnològic a les escoles. O sigui, tots estem parlant d'un canvi, tots estem parlant de donar un salt, tots estem parlant de la societat digital i necessitem que a les escoles hi hagi líders tecnològics. I els líders no només han de ser els alumnes, els líders han de ser
els directors, els caps d'estudi, els mestres, la gent que està a l'aula, no? Perquè si això no ho fem així, anem en aquestes idees reduccionistes d'allò que diuen, no? L'alumne en sap més que el professor, això és mentida. L'alumne sap utilitzar la tecnologia per jugar, per comunicar-se, però l'alumne no sap utilitzar la tecnologia per aprendre. El professor té un paper clau en tot el guiatge a l'hora de transmetre l'aprenentatge, és un guia. La tecnologia és un mitjà. Per tant, doncs, un altre dels riscos, ja l'he dit, és el ser usuari de tecnologia no conlleva ser una persona que sigui capaç d'aprendre o d'ensenyar a través de la tecnologia. La diferència entre tecnologies de la informació i la comunicació i tecnologies de l'aprenentatge. Són dues coses diferents. Per tant, lideratge en tots els seus nivells. Des de Barcelona estem intentant dibuixar una estratègia per poder esdevenir societat digital des de l'àmbit de l'educació i voler, d'alguna manera, aprofitar l'educació i la comunitat educativa com a motors de transformació d'aquest canvi. Jo crec que aquí aquesta visió de locomotora ens ha d'ajudar, per exemple, a afrontar des de l'educació un dels reptes, jo crec que més importants, no només de la ciutat de Barcelona, sinó diria d'Europa i del món, que és com trenquem o com eliminem la fractura digital, que és segurament un dels principals problemes a l'hora d'aconseguir aquesta societat intel·ligent, digital, etc. Jo utilitzo digital i intel·ligent de manera simultània perquè en el fons estem parlant del mateix. Per tant, hem de veure com i de quina manera podem trencar aquesta barrera generacional que tenim en l'ús de la tecnologia. I això no podem fer-ho, us diré una cosa molt reduccionista. L'Ajuntament de Barcelona farà cursos a la gent perquè superi la fractura digital. Això és més estètic i més un anunci estètic que no una realitat. És a dir, el canvi no el farem fent cursos o cursets. El canvi el farem introduint el fet tecnològic a tots els nivells i provocant que les diverses generacions s'ajudin per sortir d'aquesta situació. Per tant, visualment, que els nets ajudin els avis a poder entrar en el fet tecnològic. Nosaltres com a Ajuntament el que estem fent és fer una reflexió al voltant de la infraestructura i de la societat del coneixement i de la capacitació utilitzant una idea. La idea és no ens obsessionem tant en construir autopistes, obro parèntesis, infraestructures, sinó en ensenyar a conduir. Aquest seria una mica l'element, perquè si no difícilment ens en sortirem. En aquests moments els centres educatius de Barcelona, com els de la resta de Catalunya, tenen una gran mancança d'infraestructura, és veritat, de velocitat, de capacitat de comunicació des del punt de vista tecnològic, d'equips, etc. Però amb el que tenen les escoles actualment no aprofiten ni una tercera part de les seves pròpies possibilitats. Per tant, volem autopistes, però encara ens falta saber canviar de marxes. Per tant, abans tenim una feina important a l'hora de treballar en aquest sentit. Nosaltres, com a Ajuntament, treballem en 4 direccions. Una direcció seria la de docents i projectes educatius, una altra seria l'orientació a les famílies, una altra seria la d'impulsar la creació de continguts de qualitat i la quarta i última, un canvi de visió de la tecnologia per part de l'usuari / alumne en tot plegat. En el primer eix, com a Ajuntament, tot això ho fem amb molt pocs recursos, també us ho he de dir, intentant d'alguna manera relligar-ho tot, buscar complicitats i impulsant d'alguna manera aquest canvi en un àmbit, el de l'educació, que és molt poc propens als canvis, tot i que viuen immersos en canvi, no són propensos a assumir la cultura del canvi de manera natural. Per tant, hem d'anar-ho introduint amb aquests recursos limitats, però anar-ho introduint mica en mica. Docents i projectes educatius. Hem d'estimular aquest canvi de paradigma, hem d'intentar incorporar el fet que tu pots ser usuari de la tecnologia habitualment perquè utilitzes el correu electrònic, perquè tu mateix per la teva pròpia feina utilitzes els diversos programaris, perquè amb els teus amics o els teus companys interacciones amb totes les aplicacions de mòbil, etc. Però tu, igual en la teva feina, dic un docent, no utilitzes la tecnologia per res. Aquesta és una primera diferenciació entre tecnologies de la informació i tecnologies de l'aprenentatge. El que hem d'intentar és que aquest ús, podríem dir particular, es transformi en ús com un instrument a la feina
I això no és passar PowerPoints, sinó això és utilitzar la tecnologia per millorar l'eficiència de l'aprenentatge. En aquest sentit, creiem que hem de ser capaços d'anar aconseguint que els centres educatius incorporin les tecnologies de l'aprenentatge de manera natural, generem lideratges de professors, de caps d'estudi, de directors, i mirem d'estimular la creativitat i el compartir coneixement amb els alumnes també. El segon eix seria l'orientació de les famílies, del que significa tecnologia i aprenentatge dels seus propis fills i de com d'alguna manera li donem instruments perquè vagin entrant en aquest món. El tercer eix seria aquesta creació de continguts de qualitat, que aniria també vinculat a la creació també de comunitats d'aprenentatge i ens hauria d'ajudar a aprofitar i a millorar l'eficiència de tots aquests instruments tecnològics que tenim i aquestes aplicacions que són extraordinàries en aquest moment. I a més són tremendament democràtics, perquè qualsevol grup, qualsevol aula, qualsevol escola pot desenvolupar aplicació i pot desenvolupar, per tant, coneixement en aquest tema. Aquest seria una aposta per la creació de continguts de qualitat. I un element que també volia afegir és tenim una eina potentíssima de transmetre aprenentatge que és el joc. La tecnologia facilita molt la creació de jocs i per tant hauríem i hem de poder treballar molt en l'àmbit de com utilitzem el joc com un element molt més alineat amb la creació de coneixement i en la millora de l'aprenentatge. I finalment, el canvi de visió de la tecnologia per part dels alumnes, passar d'aquesta visió de viure a través de la tecnologia única i exclusivament a veure com pots utilitzar la tecnologia per millorar les teves capacitacions. És obvi que actualment la gent jove viu a la xarxa, fonamentalment, utilitza la tecnologia com si fossin ja bàsicament extensions del seu propi cos, és així, però això no conlleva automàticament que puguis utilitzar la tecnologia per millorar la teva capacitació, la formació i més. Doncs aquest canvi és el que ha d'ajudar-lo a fer la família i els projectes educatius i els docents. Hem d'aconseguir una cosa, la gent jove ha de viure menys a la xarxa i tocar més de peus a terra. I això no vol dir renunciar a la tecnologia, sinó viure-la i experimentar-la de manera diferent. Per fer això tots han d'estar bastant alineats. No estem preparats per això ara, tampoc, no ho estem. Jo deixo moltes preguntes en l'aire perquè no tinc les respostes, perquè bàsicament estem en un procés de desenvolupament de tot plegat. I ja per acabar, i no m'extendré més, cada un d'aquests punts que jo he explicat us faré una mica la promo, la publicitat, i us diré què estem fent ara des de l'Ajuntament amb altres persones, altres institucions, altres associacions, per començar a obrir camí en aquests 4 reptes i en aquests 4 objectius. Primer repte o primer objectiu, ús de la tecnologia a l'aula. Tenim 2 projectes que a més conflueixen i van de la mà. Un amb l'associació Espiral, de docents que treballen en l'àmbit de la tecnologia, una associació que està inspirada, van començar amb els professors d'informàtica, però que mica en mica hem d'anar canviant el paradigma. No pot ser que el lideratge tecnològic el tingui el professor d'informàtica. Ara faria alguna expressió, però si hi ha algun professor d'informàtica aquí, que no... Jo vaig anar a un congrés de l'associació Espiral, de gent amb molta visió, amb molta empenta, però bàsicament de l'àmbit de la tecnologia dins el centre, i vaig preguntar quants directors hi havia, de 400 persones un divendres a les 6 de la tarda, que hi havia en aquest congrés. Vaig demanar qui era director, 2 persones, qui era cap d'estudi, una persona. Dic, tenim un problema gravíssim. Al final la tecnologia no pot estar amb aquesta visió friqui, si m'ho permeteu, amb tot el respecte del món, sinó que ha de ser una cosa absolutament transversal. Hi han d'haver directors que liderin el projecte tecnològic del centre, hi han d'haver caps d'estudi i de més. L'ús de la tecnologia a l'aula. Doncs amb Espiral i amb l'OETI estem treballant projectes per introduir la tecnologia, l'ús del mòbil, des d'una visió no només lúdica, sinó també des d'una visió d'aprenentatge, a través de 2 projectes que conflueixen, l'M-Learning i la Barcelona Aula Mòbil, que tenen l'objectiu de promoure l'ús responsable del mòbil dins el centre educatiu, d'intentar d'alguna manera que el dispositiu mòbil sigui un element d'aprenentatge, no només de lleure.
La segona via, la segona línia de projectes, són aquells projectes, i aquí és on tenim més projectes desenvolupats, són aquells projectes que estimulen el treball col·laboratiu dels infants, els joves, les famílies i els docents, com els posem a tots d'acord una mica per anar avançant. Hem desenvolupat l'any passat un portal d'infants a Barcelona vinculat a una experiència que tenim de participació dels infants amb la millora de la ciutat, un portal d'infants on a través de la veu dels infants, li diem, on els mateixos infants, els docents i les famílies desenvolupen aplicacions i analitzen la ciutat des de l'òptica tecnològica. Ajudem a desenvolupar amb una prova pilot la plataforma Infantium per treballar el desenvolupament cognitiu dels infants de 0 a 6 anys. Estem desenvolupant també un projecte de creació d'apps de joves, a través de tots aquells joves que han participat a l'audiència pública de nens i joves de Barcelona. Aproximadament són 700 joves de 19 centres educatius a la ciutat que volem anar ampliant. Creació d'aplicacions d'una manera més ètica, amb una visió molt més acompanyada. Open Source Hardware, que és en col·laboració amb l'Institut Municipal d'Informàtica, que bàsicament vol utilitzar el dispositiu mòbil amb joves d'instituts per crear produccions audiovisuals. Per dir, escolta, el mòbil també és un element per crear, per desenvolupar coneixement. I més orientat a les famílies, una sèrie de seminaris i de treballs en grup amb famílies que es presentin voluntàries per veure els límits ètics i d'utilització de la tecnologia, és a dir, tot el que seria temes de seguretat a la xarxa i de més, perquè entenem que és un tema que neguiteja les famílies, però alhora també pot ser una via d'entrada per conèixer més i millor la tecnologia. En el tercer eix, jo el posaré i el centraré únicament amb el lideratge tecnopedagògic, de com empoderar els docents i els projectes educatius per fer tot aquest canvi. I aquí, aquest últim curs, hem desenvolupat en 20 instituts i escoles de la ciutat un projecte pilot amb el CTI, amb un centre que treballa la tecnologia i la pedagogia, el Joan XXIII, a l'entorn de les escoles jesuïtes i de més, hem desenvolupat una prova pilot per crear líders tecnològics als instituts. Més enllà del professor d'informàtica, que he fet abans aquesta reflexió. I en això el que hem aconseguit és canviar també el paradigma de la forma de treballar d'aquests instituts. Fem grups de diversos instituts que els seus claustres de professors treballen junts, d'una escola concertada i una pública treballen junts, treballen de forma col·laborativa en projectes diferents, com es treballaria en una empresa tecnològica. I amb això el que hem fet és canviar paradigmes de projectes educatius sencers en aquest curs. Hem començat a fer aquest canvi. Li diem lideratge de projectes tecnopedagògics. I un altre projecte, que és l'Educatic, que són seminaris per docents de temes específics de tecnologia a través de dispositius mòbils, maquinari lliure. És a dir, tot això és un món molt emergent, tots plegats, els que volem desenvolupar amb això som pioners i com a tots els pioners tenim un alt risc d'equivocar-nos i un alt risc de no acabar-la d'encertar, però el que sí que és veritat és que no ens podem quedar sentats mirant com el món canvia i nosaltres ens quedem igual. Aquest és una miqueta, sense voler tampoc avorrir-vos més del compte, alguns reptes, alguns objectius i algunes idees sobre el que una ciutat com Barcelona, que és obvi que és molt present en el món, com podem aprofitar també aquesta visió, aquesta tirada de la ciutat de Barcelona per desenvolupar una línia de treball de coneixement en tot plegat. I gràcies a tots per la vostra atenció.